I entrem a la segona part del programa d'avui, on mos acompanya Martina Curto, propietària de Cloelalia, centre d'estètica i benestar, en la seva secció Bellesa amb B o amb B baixa. Hola Martina, bon dia. Bon dia. Com estàs, bé? Bé, sí, ara en la bona horeta. Ai, fa molt bon temps, sí. Això. És que clar, ja ha arribat la primavera. Ja ha arribat la primavera. Ja tocava. Sí, avui parlarem una miqueta d'això. Molt bé. Bueno, el que havíem dit, no? Pues, què diu la teva imatge a la primavera i com millorar-la, però sense gastar molt. Important. És molt important, perquè la butxaca després se'n ressent. Importantíssim, perquè si no, saps què passa? Que a vegades si hem de gastar molt, no ho fem i llavors pues, és on ve el problema. I pues, me va parèixer interessant, no?, el fet de dir pues, podem fer més coses de les que ens pensem sense tindre que pues, no, coixejar una mica. Sí, perquè això de vegades la idea està... Sí, claro, no puc, pues, no ho faig, no? I llavors pues, no. Pues vinga, som-hi. Llavors, pues, bueno, l'arribada de la primavera, no? Pues, bueno, pues, canviem la roba, no? Pues ja comencem a ficar-nos manigueta curta, hi ha gent que va en xangles, pantaló curt i tirants, a l'ampolla jo veig de tot. Hi ha gent que anem en anorac, finet, i hi ha gent que anem en modo estiu, no? Sí. I, bueno, pues també sortim més perquè ja hem canviat l'hora, s'ha allargat el dia, però hi ha coses que no tenim en compte, com ara la imatge, no? Pues, mira, sí, me fico menys roba perquè fa calor, surto més perquè el dia és més llarg, però no tinc en compte la meva imatge, no? Que mos pensem que sí, però no. O sigui, si me miro a l'espill m'agrado i tal, però realment és bastant més profund, no?, el tema. Ja saps que moltes vegades hem parlat de molts de temes. Sí. I avui voldria parlar d'això, què és el que diu la teua imatge en aquesta època de l'any. Vale? Ja és primavera, que aquí podríem dir primavera-estiu, perquè sí, quan ve la primavera... Ha arribat de fort. I com millorar-ho en petits detalls sense complicar-nos la vida i sense gastar molt, que és el que estàvem dient ara. Llavors, doncs, bueno, com altres vegades hem parlat, després de l'hivern la pell és molt habitual que estigui més apagada, tenim menys llum, no? Allò, a mi me venen moltes clientes al centre i dic, ui, neteja i un tractament, quin tractament me faries? I quan les miro dic, és que clar, no tens llum a la pell, o sigui, no se te veu deshidratat, que també, a vegades, però potser necessites un xute de vitamina C, per exemple. La llum ens vindrà en la vitamina C. Exacte, perquè pensa que ja ens comença a tocar el solet, llavors això resseca i és veritat que apaga perquè la pell està fent un canvi i el sol crema. No, ara ho parlàvem, que m'has dit, estàs morena, i m'ha tocat el sol 1 hora i mitja. Pues sí, llavors, fa faena el sol. El sol fa faeneta ràpida. I bueno, pues això fa que sense donar-me un compte tinguéssim un aspecte apagat, cansat, no? I no vol dir que estiguéssim pitjor, que la pell estigui fatal, però sí que és veritat que visualment necessitem un reset, no? Necessari, sí. Exacte, necessitem un reset. Llavors, doncs, bueno, hi ha una bona notícia, que és que no cal fer canvis enormes, sinó que en petits detallets podem millorar molt la nostra imatge, no? Ja saps que soc pro neteges i tractament específic. Sempre. I ara, la veritat és que acabo de comprar un carregament de vitamina C perquè m'he quedat sense i, evidentment, no em puc quedar sense, ni menys en aquesta època de l'any. I bueno, necessitem una neteja facial, que això, avui en dia també hi ha les limpiezes a casa, no?, la skincare, i també, però necessitem una miqueta de preparar la pell, fer una netejeta professional. Claro, és més profunda, més... Exacte. Llavors, també hi ha una cosa que potser a vegades no m'en donem compte, que és fer un petit arreglo a les nostres celles, perquè a vegades això no ho tenim en compte i no, hi ha gent que ara, abans de l'estiu també, el microblading, sí, que és com lo tatu a les celles, no? Sí. També què trobes? Sí, perquè mos canvia la cara, és que és veritat, quan ve la calor i el bon temps, mos canvia la cara, i inclús l'estructura a vegades dius, hòstia, jo me veig diferent, me veig més guapa perquè m'ha tocat el solet, no? I fer un petit canvi a les celles, que no vull dir microblading, perquè pot ser en pinza i en cera, o sigui, modificar una mica i treure aquells 4 pèls que mos sobren d'allí, que això t'ho pots fer tu a casa, si tu vols, si tens una mica en cuidado, que a vegades sembla fàcil fer-te les celles tu, però no. No, és difícil, i si te'n vas una miqueta de costat, ja l'has cagat. Llavors has de reduir d'aquí, d'allí, quan te'n dones compte,
pues, també me passa molt, això. Sí. No, però les celles és veritat que, vull dir, fan la cara... Fan molt de canvi a la cara, moltíssim. I després també un petit puntet de color a la cara, que no vol dir que et fiques maquillatge perquè ja comença a fer calor i tal, però jo, per exemple, tot l'any uso crema solar en color, que el que fa és minimitzar poros, allisa la pell, no? Te la fa uniforme, tota la mateixa tonalitat, i jo també sóc molt fan d'això, Martina. Llavors jo, per exemple, en el meu cas, jo per anar a la platja em fico crema sense color, però quan he de sortir de casa per a treballar per a X, me la fico en color perquè minimitzem poro i allisa i... I portes protecció solar. I evidentment és factor 50. L'altre dia em diu una xica, tens crema solar 30? I dic, no, jo 30 no n'uso. No en tinc de venda. Crema solar factor 30. Tinc los 50, ho sento. És que trobo que és extremadament necessari. No, el factor 30 jo per mi no ni existiria, però evidentment hi ha gent que el vol i el compra. I a part a la cara, que és encara més sensible, vull dir. Exacte. Llavors, doncs, bueno, moltes vegades me diuen això, no? Que necessito un canvi, me veig apagada, me veig tal. Doncs, bueno, analitzem i veiem què és el que te pot afavorir. Ja sigui cella, ja sigui, evidentment, la neteja perquè ja és algo més profund a part de l'extern. I després, doncs, bueno, això, petits toquets que mos feien veure diferents i que nosaltres mos miréssim i diguéssim, hòstia, que potser és que has estat 5 minuts per a fer este retoquet a la cella, però m'agrado, me veig diferent, molt bé. I bueno, pensa que vivim al Delta, ja saps que som uns privilegiats, i tenim un hivern molt humit. La veritat és que la humitat mos danya moltíssim la pell i llavors mos trobem en què el nostre sol també és humit. O sigui, aquí mos atxitxarrem, tot i que tenim l'oponentet, però mos atxitxarrem, però és veritat que és una calor humida. I llavors això són dos factors que afecten a la pell, perquè és humitat i calor. I és horrible. Horrible. Llavors què passa? Que també em trobo en que, és que no, crema no perquè me sua la pell. Tampoc. És que estar hidratat no vol dir que et sue la pell. Hem de trobar, el problema sempre és no tindre el producte que tu necessites, perquè si tu et fiques el producte que la teva pell necessita, no tindràs la pell suada. Llavors ve el factor de canviar de crema a emulsió, per exemple, la textura de la teva crema. Si a l'hivern la volem més densa, ara ha de ser més fluida. Llavors la nostra pell ho absorbeix més fàcil, perquè me trobo molt en que les pells estan super resseques, perquè és que el sol resseca. O sigui, ara, el que dèiem abans, a mi me va tocar el sol i les cames no paro de ficar-me crema, perquè me les noto. No, la teva pell ja t'ho demana. Moltes vegades tu i jo ho hem parlat i la pell parla. S'ha d'escoltar. Exacte. I llavors quan te toca el sol i te fiques allò, el primer morenillo de l'any, que primer roget, llavors la pell quan ja arriba al seu punt òptim, què passa? Secó. Mos tira la pell. I això és super desagradable. S'ha d'hidratar. I què hem de fer? No hidratar-nos? Doncs sí, perquè te vagi a suar la pell. Doncs no, trobem i busquem el que tu necessites, que és el que diem sempre, te fiques en mans de professionals i llavors és quan trobes la solució al teu problema, que no és tan difícil. I avui en dia les cremes bones no són tan cares, tenint en compte el nivellasso en el que està tot, començant pel gasoil. Sí. Llavors, doncs, bueno, la primavera tampoc no és dir, mira, canvio tot, tiro totes les cremes que tinc i renovo i me gasto 300 euros entre cremes, netejadors, no sé què. No. Fem petits canvis que a poc pots anar fent, no cal que sigui tot de cop, que a vegades la gent em diu, és que jo sèrum ja tinc aquell, però bueno, si tu em dius que este m'anirà millor, no, acaba-te'l, i si no vas alternant-lo, no? Per a donar-li ja a la teva pell el que necessita, però no tires el que tens, perquè recordem que les cremes tenen una vida. La foteta aquella d'un potet en la tapeta oberta i els números que hi ha al costat són els mesos que la teua crema serà bona. No? Poc se'n parla que això molta gent no ho sap, Bueno. Igual tens... Jo la primera, una crema solar igual fa 3 anys de cara, Això diu molt, de lo que fas. Si fa 3 anys. 12 mesos. No, me condix molt aquella crema. 12 mesos, ja no la tinc, la vaig acabar. Però la vaig tindre molt de temps. I allí ficava, lo potet, no sé què. Claro, és que si te dura una crema 2 estius, ja diu molt de que o no vas gens al sol, que seria raro també, perquè aquí és difícil, hasta el que no li agrada a la platja va, ni que sigui a les 6 de la tarda, i que és que ja no et serveix de res.
I ja no és el fet de que no et servís de res, és que has tirat els diners, perquè al final s'ha quedat allí un producte que no et servirà de res, te'n tindràs que comprar un altre i això es tira els diners. I avui estàvem parlant una mica de com fer les coses, no? Llavors, sempre de lo que tenim anar aprofitant i potser añadir coses alternatives a lo que necessites en este moment. I bueno, pensa que la imatge al final ja no és el que tu te mires a l'espill i t'agrades o no. Jo crec que altres vegades ja ho hem comentat, és com te fa sentir quan te mires i si t'agrades o no. No és el mateix mirar-te i veure la teua pell bé, en lluminositat, com és ara el cas, que és el que més fa falta, hidratació i lluminositat, a mirar-te i dir, uah, perquè és que a mi me venen i m'ho diuen, és que no, fes-me algo. I claro, fes-me algo, no? I llavors pues, has de mirar si què és més urgent, hidratar-la, que és el més segurament possible que te passi ara és això, que tingués falta d'hidratació o tingués falta de lluminositat en aquesta època. I llavors has de decidir què és el que més urgent. Pues, quasi sempre ara és la lluminositat. Les pells estan mega apagades. I la vitamina C, tu saps que soc pro. Volia portar necesserets perquè damunt estan els packs de primavera, són taronja. Ai, lo taronja. Sí, molt xulos. I com la vitamina C. Però que no és només de vitamina C, però han fet els necessers taronja molt xulos. I ne volia portar, però se m'ha oblidat. Però bueno. Però mira, ja ho tenim apuntat, vitamina C al cap, vull dir, Sí. ja no se mos escaparà. I no res, tots els altres consells també apuntats a Martina per a començar esta primavera en bon peu i que arribo ja a l'estiu i estiguem ja ben ficats. Divines i divinos. Sí. I divinos, Recordem que sempre parlem per xics i xiques. Tot és per a tothom. Sí, sembla que a vegades només són les xiques i no. L'estètica no té sexe. No. Pues no res, Martina, moltíssimes gràcies per haver vingut un dia més aquí al programa i hasta la pròxima. Gràcies a tu.